És correcte quepo, jo no hi quepo, i sapigués, si sapigués que hi vas. I què me'n dius del participi imprimit? He imprimit 5 còpies del document. En el vídeo d'avui he decidit fer una recopilació d'alguns dels errors més habituals amb verbs irregulars en català que he publicat aquest any. És possible que algun dels verbs ja l'hagis vist. Si és el cas, a la descripció et deixaré els minuts en què parlo de cada verb perquè pugues consultar els que t'interessen. De tota manera, un repàs sempre va bé, sobretot quan parlem de verbs irregulars. Espero que et servisca. Comencem. Quines són les formes del verb ser en què ens solem equivocar? Comencem pel present indicatiu. Al present tenim soc, jo soc, que s'escriu sense accent. Recorda que és un dels accents diacrítics que es van eliminar. I també tenim són, ells són. Este sí que porta accent diacrític, l'ha mantingut. També porta accent diacrític la forma és, ell és. Per tant, soc sense accent i són i és amb accent diacrític. Si necessites repassar els diacrítics, et deixo un vídeo a la descripció que t'anirà molt bé. Seguim. Un altre temps verbal que sovint veig escrit malament és l'imperfet de subjuntiu. Recorda't que les formes sigues, siguessis, siguéssim, siguéssiu, etc. no són correctes. Cal substituir-les per fos, fossis, fóssim, fóssiu, etc. O bé fora, fores, fórem i altres variants. De la mateixa manera, el gerundi del verb ser no és siguent, sinó sent o essent. Per tant, no escriurem està siguent un dia molt entretingut, sinó està sent o essent un dia molt entretingut. D'altra banda, el participi pot ser estat o sigut. Ha estat un gran dia o ha sigut un gran dia. Ja hem repassat les formes més complicades del verb ser. Verb saber, que déu-n'hi-do els dubtes que tenim amb este verb. Per cert, et recordo que l'infinitiu és saber, no sapiguer. Bé, comencem pel present indicatiu. Tenim la primera persona del singular, que és jo sé, amb accent. Recorda que és un accent diacrític. A la descripció et deixo un enllaç a un vídeo per repassar els 15 accents diacrítics en català. A banda de jo sé, una altra forma verbal que presenta problemes és l'imperfet de subjuntiu. No direm si ell sapigués, si tu sapiguessis. La forma correcta és sabés, no sapigués, i sabessis, no sapiguessis, d'acord? Així mateix, el participi és sabut, no sapigut. Si ho hagués sabut abans... I per acabar amb el verb saber, hi ha persones que també tenen problemes amb el gerundi. La forma sapiguent no és vàlida, hem d'escriure sabent. Verb cabre o caber, que surt en molts exàmens de nivell de català perquè tenim molts dubtes quan el fem servir i sovint l'escrivim malament. Bé, comencem. Com es diu la primera persona singular del present indicatiu? Jo quepo, jo cap, jo cabo. En català, la forma correcta és jo cabo. També es pot dir jo cap. Per tant, direm, és molt estret i no hi cabo, en comptes de no hi quepo, que seria una mescla de català-castellà. Ara passem al subjuntiu. Amb el present de subjuntiu hi ha un altre error bastant habitual. No direm, és impossible que cabis en aquest forat, sinó, és impossible que càpigues en aquest forat. Per tant, les formes correctes són càpiga, càpigues, capiguem, capigueu, etc. D'altra banda, com passava amb el verb saber, amb cabre també tenim problemes amb l'imperfet de subjuntiu. No direm si ell capigués, si tu capiguessis, sinó que la forma correcta és cabés, no capigués, i cabessis, no capiguessis. Així mateix, el participi de cabre és cabut, no capigut. Per exemple, portava tant d'equipatge que no ha cabut al cotxe. I què passa amb el gerundi? El mateix, que no porta P, escriurem cabent en comptes de capiguent. Qui no ha dit alguna vegada he imprimit els apunts? Posaria la mà al foc que tothom en algun moment ha dit un imprimit. Doncs no és correcte. El participi correcte és imprès, he imprès els apunts. Un altre error comú, el participi de rebre és rebut, no recibit.
Per exemple, ha rebut un paquet enorme, sí? Per cert, ja que estem amb el verb rebre, l'infinitiu s'escriu amb B, però la segona i la tercera persona del singular del present indicatiu canvien la B per la P. Per tant, tu reps i ell rep s'escriuen amb P, no amb B, recorda-te'n. Continuem amb els participis. Ara toca el verb permetre. Fumar no està permitit. Et sona? Este participi se sent sovint, però la forma correcta és permès, amb accent obert a la E. Comencem per tenir. Primer de tot, en infinitiu són correctes les dues opcions, tenir i tindre, tot i que tenir és la forma que es fa servir habitualment en registres formals. Dit això, comencem pel present indicatiu. Ell té, tercera persona del singular, porta accent diacrític. Recorda't que serveix per diferenciar la forma T, de tenir, de la paraula T sense accent quan fa referència a la beguda o a la lletra T. Vegem ara l'imperatiu del verb tindre o tenir. Recorda't que l'imperatiu és per donar ordres o demanar coses. Doncs bé, en la segona persona del singular de l'imperatiu tenim les tres formes següents. Té, amb accent, ten, amb N final, i tingues. En la segona persona del plural, teniu i tingueu. I ara em preguntaràs, aquestes formes són intercanviables? La resposta és no sempre. Quan li diem a algú, té això, agafa-ho, per donar-li alguna cosa, podem emprar té en singular o teniu en plural. Té això, teniu això, sense pronoms febles darrere. En canvi, ten i tingues en singular o tingueu en plural es fan servir amb pronoms febles darrere. Per exemple, tingues-lo, ten-lo, tingueu-lo. Veus la diferència? Molt bé. Passem al verb donar. El present de subjuntiu és una de les formes més problemàtiques. No li donguis és incorrecte. La forma correcta és no li donis, sense la G i la U. Fixa-t'hi bé quan escrigues perquè és un error molt comú. De la mateixa manera, a l'imperfet de subjuntiu escriurem donéssiu i no donguéssiu. Recorda, sense G. No li donéssiu més caramels que li farà mala panxa. I per acabar, el verb fer. Quin error solem trobar amb el present de subjuntiu? No sé si has vist mai les formes fagi, fagis. No fagis això, que ja saps que no m'agrada. Aquestes formes són incorrectes. Les has de substituir per faci i facis. Evidentment, les formes verbals depenen del teu dialecte. No escriuràs el mateix en català central que en català occidental o en valencià. Així que sempre tingues en compte el context i el registre. I si et presentes a un examen de català, quines formes verbals de referència has de fer servir? Què t'ha paregut este recull de verbs irregulars en català? Si t'ha agradat, no t'oblides de deixar-me un m'agrada i de subscriure't al canal. I recorda't que a les llistes de reproducció del canal en trobaràs una dedicada als verbs, on en tens més com estos que acabem de veure, així com parelles de verbs problemàtics, per exemple, senyalar i assenyalar, composar i compondre, influir i influenciar. Dona-hi un cop d'ull perquè la vaig actualitzant amb verbs nous. Fins al pròxim vídeo.